Sí, sí, sí. Jo he de dir que tinc un abans i un després. Jo de petit vaig ser educat en una família, la meva família són creients, però a veure, arriba l'adolescència, llavors això ho poses en qüestió i vaig passar la meva època contrària. I ara, mirant enrere, doncs hi ha un abans i un després. Fins i tot en l'època que era creient abans. És a dir, ara té un sentit molt diferent del que tenia en aquell moment. En aquell moment era una informació que jo havia rebut, que em creia, que tenia els meus dubtes, però no ho vivia intensament. Ara ho visc intensament. I tot el que faig està d'alguna manera amarat d'això, amb més o menys grau. I per tant, li dona un enfoc a la vida i et fa més sensible a una sèrie de situacions i et dona possibilitats de com enfocar les coses en aquestes situacions. Ara tampoc és allò que diguem, escolta, abans era molt malament i ara és molt bé. No, tampoc és això. Jo també tinc els meus moments bons i els meus moments dolents, però la meva vida té un altre sentit. Per tant, sí que hi ha un moment en què es pot parlar del que era abans i el que és després, tot i essent la mateixa persona. Senzillament et sents més acompanyat i trobes possibilitats de desenvolupar aquells dons que t'han donat, que per cert, si no hi poses esforç, si no busques desenvolupar-los, els dons estan allà i és com el pagès que ha de conrear, si no conrea allò no funciona. Doncs aquí és el mateix. Si nosaltres no treballem aquests dons que hem rebut, doncs les coses no funcionen.